Creus que la D en anglès i en català es fa igual? És a dir, paraules que tenen D en anglès i D en català es pronuncien igual, es fa igual, sona igual? Soc l'Estela Bayarri, logopeda i lingüista, multilingüe, i m'agrada moltíssim tot el tema d'articulació, pronunciació, fonètica, fonologia i comparació de llengües. És a dir, el que t'estic preguntant és això: si aquestes paraules de l'esquerra en català i les paraules de la dreta sona igual la D, quan pronunciem la D. No les diré perquè si les dic ja notaries si són iguals o sonen diferents, o no només notaries amb l'oïda, em podries veure a la boca com les articulo, com poso la llengua, perquè quan parlem la llengua es posa en molts llocs diversos de la boca. Aleshores, si jo ho dic, ja veuries, no? A més, ho hauria de dir bé i jo no sóc nadiva anglesa. Per tant, en realitat, jo cometo aquest error. Ara t'explicaré. Jo no les diré ara, les paraules, a més les podem dir més tard, o tens una pràctica que et deixaré per practicar aquestes paraules. Per cert, aquest vídeo és per tu si ets angloparlant i vols millorar la teva pronunciació en català o en castellà, perquè el català i el castellà amb això de la D són iguals, o és per tu si ets català o hispanoparlant i vols pronunciar bé la D de l'anglès. Aleshores, la resposta a això la tenim aquí. T'he buscat unes cares de perfil, per explicar-te com es fa la D i altres sons que tenen a veure amb això que estem explicant ara, com es fa realment. Llavors, perquè vegis molt ràpidament, aquí tenim una cara de perfil, perquè et familiaritzis ràpid amb la cara, tenim el nas, els llavis superior i inferior, les dents, la llengua, tota la llengua amb la punta de la llengua, i aquesta zona gris és el que se'n diuen els alvèols, que són aquests voltets, no totals, darrere de les dents, si notes amb la llengua o amb el dit, uns voltets. Després tenim el paladar. Aquests voltets, alvèols, són superimportants en l'articulació, perquè molts fonemes es fan amb la punta de la llengua en els alvèols. Aleshores, el que podem veure de la D del català és que la llengua, la punta de la llengua, se'n va cap a les dents. La llengua toca les dents. Per exemple, la paraula dia, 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 la llengua va cap a les dents, sí? La D del català és dental i es pot fer de dues maneres, o bé tocant les dents de dalt, dia, de, o bé entremig de les dents, dia, de. Fixa't tu com la fas. No sé, hi ha gent, jo sé de gent, que la D la fa més tocant les dents superiors per darrere, i hi ha gent que posa la llengua entre les dents. Jo sóc més de les que poso la llengua entre les dents. Jo dic més dia. Normalment es veu la punta de la llengua, però són dentals en els dos casos. Pel castellà, igual. El castellà també, la D és dental. Per tant, en castellà, quan dic dia, doncs ho dic igual, en el cas de la D. Sí? Molt bé. Aleshores, el que hem de veure és si la D de l'anglès també col·loca la llengua en el mateix lloc i ho fa de la mateixa manera. Sí? La D és un fonema també oclusiu, que vol dir que quan posem la llengua aquí, deixem l'aire ràpid surt. O sigui, és un so molt ràpid. Per això se'n diu oclusiu, que recorda això. Pam! És algo que va ràpid. I va a les dents, o sigui, el lloc és punta de la llengua a les dents i la manera és ràpida. Doncs hem de veure si l'anglès, la D de l'anglès, també fa el mateix. Si la llengua es posa a les dents i si fem així. Si ets angloparlant, segurament tu ja estàs notant com és la teva D en comparació de la que estic fent ara, que és la del català. Dia, Índia, vídeo, que eren les paraules d'abans, i potser t'estàs adonant ja tu si és igual o no. Ara donaré la resposta. Doncs jo tinc una foto aquí ara passem a l'anglès, d'una cara de perfil extreta d'unes webs angleses, d'acord? I veiem que la llengua, la punta de la llengua, està aquí a les dents igual que l'altra. La veritat és que són iguals aquests dos dibuixos. Però, en canvi, el fonema, el so que està indicant aquesta cara no és la D.
no és la D. És aquest i aquest, que ara et diré quin és. Aquest és el so C de l'anglès i aquest és el THE. Per posar-te exemples, el so THE de, per exemple, think o nothing. I el so de they, i, per exemple, other, sí? Vale? O sigui que l'anglès sí que té una posició de la llengua, com el català, dental, però no per fer la D, per fer la C o la D. Vale? O sigui que sí que són, en aquest cas, són fricatives, sordes i sonores, que la llengua es posa entre les dents, però és fricativa, surt aire. No és la D, no és el so D. I ara sí us presento la cara de la D en anglès. La cara de la D en anglès, veiem que la llengua no està a les dents, està més enrere, que si ho veiéssim en aquesta foto d'aquesta web que està extreta de la Universitat de Mèxic, per tant, en realitat és del castellà, però ja et dic que la D del català i del castellà són iguals, la llengua estaria posicionada a la zona grisa, als alvèols que t'he comentat. Col·loca la llengua en els alvèols, en la zona dels puntets, no les dents, i fes el so de la de, anglès. O sigui que l'anglès té una D diferent que la del català o del castellà. No sona igual, no es fa igual, es fa més enrere. Per això, si tu, per exemple, les paraules d'abans, i ara t'ensenyaré unes altres imatges, torno enrere, si les paraules de la dreta les pronuncio com catalana, diré they, dies, India, idea, i sonaré no nadiva. Per dir-les bé, he de dir day, dies, India, idea, radio, i ja sono molt millor. I al revés, si tu ets angloparlant i les paraules de l'esquerra les dius dia, dau, India, doncs per això tens un accent anglès. Has de dir-les amb la llengua o a les dents o entre les dents. Dia, dau. I ara ja sones català. Sona un català, sí? Et poso també unes boques de front, que també està molt bé veure-les de front. Tenim la D del català, com us he dit, llengua entre les dents, o tocant les dents, que sí, que és com la llengua que tenim aquí, però no és la D de l'anglès, sinó que és la C, o sigui, que també en castellà també tenim la C, sí, de cazar, per exemple. I, en canvi, la D de l'anglès, veus que la llengua aquí es nota que està més enrere, sí? Doncs bé, la conclusió, la D de l'anglès i el català no són iguals. La D del català és dental i la D de l'anglès és alveolar. La D de l'anglès està més enrere, la D del català està més endavant. Per tant, tornem a les paraules d'aquí i, si ets angloparlant, practica les paraules de l'esquerra amb la llengua entre les dents, per exemple, per tirar més endavant, perquè sigui molt diferent del que acostumes a fer. Dia, dau, India, idea, ràdio. I si ets català o hispanoparlant i vols practicar la pronunciació en anglès, tira la llengua cap enrere, cap a la zona dels alvèols i fes day, dies, India, idea, radio. Què t'ha semblat? T'ha anat bé? Has provat? Comenta-ho. Digue'm en comentaris què t'ha semblat. T'ho esperaves? T'has quedat sorprès? Ho sabies? T'ha ajudat? Comenta-m'ho. I en parlem. I proposa'm temes. Jo estaré parlant de comparació de llengües. En aquest cas he comparat el català i l'anglès amb un fonema, amb un so, la D, i faré amb més sons i amb més llengües. Ens veiem a la propera!